A la casa del pintor hi trobem una col·lecció que destaca per damunt de totes. Són les peces modernistes. Com Carles Pellicer, Abelló adorava els objectes modernistes i sabia apreciar com ningú tota la seva càrrega estètica i afectiva. Trobem aquesta col·lecció en una vitrina de la sala dedicada a Joaquim Mir. La majoria són objectes decoratius que tenen com a tema principal la dona i, seguint una de les característiques de les arts decoratives durant el modernisme, participen de l'escenari domèstic quotidià. Hi trobem peces d'Auguste Moreau, un rellotge de Franz Iffland, peces de Louis Majorelle, dels germans Dom i una notable col·lecció d'objectes de metall de Britània, entre moltes d'altres. Totes les peces són majoritàriament objectes decoratius o escultures de petit format de metall, ceràmica i vidre, moltes de les quals van ser comprades als comerços del carrer Ferran de Barcelona. D'entre totes les peces, en destaquen Bust de dona, atribuït a Lambert Escaler, un artista molt reconegut per aquest estil, així com un bust similar de Josep Casanova. També ho fa el rellotge La dansa de les nimfes, una peça molt delicada que exemplifica una de les idees més importants de l'estil modernista, la concepció artística dels objectes funcionals portada a l'extrem, un aspecte que fa valer i reivindica l'artesania i les mal anomenades arts menors. En la mateixa línia, hi trobem els cartells de Ramon Casas amb la dona com a protagonista. A la casa del pintor s'exposa el cartell publicitari de la botiga J.M. Boada, dibuixat el 1898. Al museu podem visitar la portada de la revista Pèl i Ploma, porta d'entrada a Catalunya de les tendències modernistes, i un esbós preparatori per al famós cartell d'Anís del Mono. Per últim, al taller de l'artista es conserva un anunci per l'empresa d'automòbils hispano-suïssa. Tots ells són un exemple perfecte de la fusió entre el comerç, l'art i la burgesia que es produí durant aquesta època. A banda de les il·lustracions de cases, també conservem l'obra Víctimes de la Fiesta de Darío de Regoyos, que forma part del seu llibre Espanya Negra. Tornant a la casa, en una altra sala, en aquest cas dedicada al pintor modernista Isidre Nonell, podem observar la tendència més realista d'aquest moviment. Nonell n'és l'artista més representatiu, són molt conegudes les seves gitanes. A més, aquesta sala està plena d'objectes interessants com ara la màscara mortuòria del mateix Nonell o un retrat de la filla de Regoyos amb qui Abelló mantingué una correspondència durant anys que es conserva al Centre de Documentació de la col·lecció.